L'escola la vaig començar l'any 2004. El 2004 va néixer el meu fill i jo estava treballant venent assegurances i vaig dir, si continuo venent assegurances, ara no escolta el meu fill, la música on queda? Llavors vaig dir, no, he de convertir la música en la meva feina. Em vaig aprofitar una miqueta d'això que diuen que els nens venen amb el pa sota el braç. Clar, jo tenia el meu pare que tenia l'empresa d'assegurances era del meu pare i clar, el meu pare doncs, tenia una empresa i em vaig tirar una mica al buit, però amb xarxa, saps? Perquè bueno, va ser una prova, no? Llavors vaig començar el mes de juliol, el del 2004, i ja amb aquestes instal·lacions d'aquí, el meu pare tenia el despatx a baix, i jo aquí vaig començar l'escola. Pagàvem el lloguer a mitges al principi i ja el mes de juliol ja em vaig poder treure un sou. O sigui que de fet des del primer dia l'escola ha mig funcionat. No l'hem notada. No sé si és el sector oci o si és... No sé exactament què és, perquè tampoc ho he analitzat, però... Jo tinc fills i pels meus fills pago activitats extraescolars. I és un... Jo sé que és... O sigui, com a pare sé que és una cosa molt important, no? Tenir... O sigui, que els fills tinguin unes activitats extra, que al mateix temps que te'ls tenen una hora a la setmana o diverses hores a la setmana ocupats i no estan a casa mirant la tele o no estan a casa jugant a la màquina, al mateix temps és una manera de formar-los a més del que els donen a l'escola. L'escola ofereix classes de música moderna i això és el que la fa diferent a la resta d'escoles de música d'aquí. Per sort, i espero que duri molts anys, el sector públic no s'ha ficat amb el tema de la música moderna. Els conservatoris parroquials o comunals són conservatoris de música clàssica. I, clar, la gràcia és aquesta, no? Que aquí no hi havia ningú que ensenyés música moderna, evidentment hi havia professors particulars, eh? Però no hi havia cap estructura que oferís classes de guitarra, de baix, de bateria, de teclat, vist des de la perspectiva de la música moderna, de la música rock, pop. L'Oriol Vilella és un músic, no hi ha més. O sigui, jo sempre dic que quan venia a assegurances, jo era un músic que venia a assegurances, i encara no m'hi dedicava professionalment, eh? Però tota la vida, d'ençà que tinc 17 anys, el passaport espanyol demanava la professió músico. Des dels 17 anys. I clar, al final s'acabava complint.